Què tal, amics i amigues? Com estan? Benvinguts de nou ací a Sa Casa TV, a la televisió de les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castelló, concretament aquest espai, Clar i Ras, un espai d'anàlisi, de tertúlia, de debat, sempre centrat en la més pura de les actualitats, sabent que ací, en aquest espai, en Clar i Ras, ens agrada de quant en quant passar revista a alguns dels temes rellevants a les nostres comarques, ací a l'interior de la província d'Alacant. Així que avui hem decidit dedicar aquesta primera part del programa, la nostra tertúlia, a analitzar quin és el grau d'aplicació d'una llei que ja porta més d'una dècada en dansa, però que realment, i ara ens ho contaran, no porta massa anys aplicant-se. Es tracta de la llei de dependència i per això, com sempre, tenim a personalitats que tenen a veure molt amb el tema que tractem en aquesta edició de Clar i Ras. Ells són Mari Carmen Prats i Poli d'Agulló. Benvinguts els dos. Hola. Els dos sou representants de la plataforma en defensa de la llei de dependència, a més de formar part de diferents AMPES de centres de les nostres comarques. Sí, senyor, així n'és. Abans que res, m'agradaria, precisament pel que deia en la presentació, de repassar un poc, no?, quina és l'evolució i fer-ho periòdicament en quant a un tema que, del que parlàvem ja. Porta més d'una dècada, Mari Carmen, la llei de dependència aplicada, però sense consignació pressupostària al principi, cosa que ha començat a canviar en els darrers anys, almenys això és el que vam parlar així la darrera volta que vau estar. Això continua així? Les coses han millorat bastant a nivell autonòmic. A nivell estatal continuem en les mateixes reivindicacions del 2012. Continuem demanant el restabliment de les retallades que va fer Rajoy en el 2012. Continuem demanant, que de fet ara estem anant per els pobles, per els ajuntaments, a demanar mitjançant unes mocions el restabliment de les cotitzacions a la Seguretat Social dels cuidadors que va eliminar Rajoy en el 2012 quan va arribar al govern. I continuem demanant un finançament just perquè al País Valencià, bueno, en la mitja general, les dades oficials que diu l'Inserso, que les diu el propi Ministeri, l'Estat no aporta més d'un 18% en mitja a la llei de dependència, malgrat que la llei des de l'inici en el seu text reflectia que havia de ser finançada el 50% per cada administració. Aleshores, això ho seguim reivindicant-ho. En la Comunitat Valenciana s'agreuja perquè a més tenim un finançament més baixet que altres comunitats i així no arriba ni al 13%, o sigui que encara estem pitjor. En la Comunitat Valenciana encara tenim una important llista d'espera de 21.000 persones. Concretament, les xifres actuals són 21.436 persones esperen a la Comunitat Valenciana ser ateses, és a dir, han fet la sol·licitud però encara no tenen reconegut el dret o el servei al que tenen dret, no?, per la llei. Realment és una xifra encara preocupant, però si la comparem en els inicis de la legislatura, que eren 45.000 persones, i també tenim en compte que s'han quasi que triplicat les sol·licituds, perquè van haver uns anys que la llei no es resolia, els expedients es quedaven aturats 4 i 5 anys i la gent decidia no demanar-ho, perquè el que primer dient és que això no t'ho donen i l'únic que fan és demanar-te papers i no t'ho resolen. Aleshores això es va quedar ralentitzat, i ara, com les coses han començat a funcionar i n'hi ha coses que s'han posat al dia i funcionen millor, doncs la gent ha començat a demanar-ho i s'han triplicat les sol·licituds. A l'haver més sol·licituds, malgrat que es resol més ràpidament, encara continua sent poc, perquè hi ha encara moltes sol·licituds. Però bé, estem en el bon camí. El model també de dependència ha canviat molt des de meitat de l'any passat, que la Conselleria va aprovar un nou decret de dependència que simplifica molt el procediment, i això ha suposat que el número de sol·licituds i el número de resolucions pues vagi molt més ràpidament. Ara són els ajuntaments els que valoren, ja no és la conselleria, de manera que els expedients ja no van i venen d'una administració a una altra. Ara pràcticament tot el procés de dependència es fa en els ajuntaments, excepte la resolució final, que la fa la Direcció General en Conselleria, i per tant tot això ho ha agilitzat molt més, perquè els ajuntaments sempre són l'administració més propera, els departaments de serveis socials sempre coneixen més a les famílies i a les persones, es pot resoldre millor, i també el procediment s'ha simplificat perquè es pugui millorar i es resolga més ràpidament, i està passant. De fet, estaven resolent-se a lo millor 300 o 400 expedients al mes i ara se n'estan resolent 2.000. Parlem d'ací d'Alcoi? En la Comunitat Valenciana. En la Comunitat Valenciana. Aleshores, és evident que el procés funciona, sol és que és com tot, necessita un període d'adaptació. Ha fet falta que durant el 2007 es formaren els treballadors socials, que la Conselleria posara el finançament per a que els ajuntaments pogueren contratar,
i nosaltres hem estat allà insistint per a que es dotara de major pressupost, que s'ha fet, s'ha millorat molt el pressupost en mig a un 60% més a tots els ajuntaments, s'han incrementat les ràtios de personal perquè hi hagi més personal de serveis socials i també de dependència, perquè clar, si no, no es podia fer. En el mateix personal i el mateix finançament no podien fer el que feien abans més tot això. Aleshores, les coses estan millorant, encara haurien d'anar millor, el que voldríem evidentment és que la llei no hi haguera llista d'espera i que resolgueren els expedients com diu la llei, que és el dret que tenen les persones que resolgo a 6 mesos, i això encara no passa, encara n'hi ha quasi 2 anys d'endarreriments, però les coses han millorat. Nosaltres, evidentment, encara estem així perquè encara hi ha coses per millorar, però pensem que el camí és bo. El que parlava amb Mari Carmen Hipòlit dels expedients que resolen, suposo que espera rebre ajudes a banda, o també ens referim a atencions mèdiques, a insercions dels dependents en diferents centres. Sí. A què ens referim? Perquè suposo que la gent també sí, no ho sabrà completament. Sempre el que hem abogat i hem demanat, més que les prestacions econòmiques, és recursos, no? Que hi hagués els recursos. De fet, n'hi ha molts recursos per crear, molts recursos per ampliar, i nosaltres com a... En el meu cas, que soc un usuari de la llei de dependència, en aquests moments pues, sí que demanem a l'administració que aquests recursos necessaris per als nostres fills, els nostres familiars, pues, vinguin quant abans. No? Que els recursos econòmics estan bé, però a nosaltres ens agradaria no rebre recursos econòmics i tindre el recurs, diguem. No? Aplicar-lo realment. Aplicar-lo, sí. I que ells dotaren uns recursos públics de qualitat per a tots nosaltres, que som els necessitats, diguem, els usuaris de la dependència. Després entrarem un poquet en més detall en projectes que tenen a veure precisament a abastir aquesta demanda, però a dia d'avui el que està clar, Mari Carmen, és que no hi ha suficients recursos per a abastir la demanda que hi ha en quant als dependents. De fet, pel que fa a recursos, pues sabeu que la llei de dependència, malauradament, des d'un principi a la Comunitat Valenciana, l'únic recurs pràcticament al que tenies accés és a una prestació econòmica, és a dir, un cuidador o cuidadora dins de l'entorn familiar rebia una prestació X, la que fora, molt mínima, perquè evidentment això no suposava, en el millor dels casos podia ser de 400 euros, que això no suposava mai poder suplir les necessitats, per exemple, d'un gran dependent que estava rebent aquesta quantitat. Després ja sabeu que això va ser retallat tant per el govern central com el govern autonòmic. De fet, ara estem en una campanya de reclamació d'aixes retallades del govern autonòmic mitjançant la via de la responsabilitat patrimonial, perquè aixes retallades del 2012 del govern autonòmic van ser anul·lades per el tribunal i la gent ha pogut reclamar, malgrat que estan pendents de resolució per part de la conselleria, però el vinc a dir que les prestacions ja de per si eren insuficients, però és que també per a la gran majoria de les famílies era l'únic recurs al que tenien dret. Per què? Perquè així no hi ha centres de dia, ni ocupacionals, ni vivendes tutelades, ni cases llar, ni hi ha altre recurs que pogueres demanar. Hi ha, però molt pocs. El que ja no té capacitat, és a dir, està tot ocupat, no n'hi ha molta gent en llista d'espera. Així, per exemple, centres ocupacionals a la comarca sols tenim Gormaget i Sant Pasqual en Ibi. Aleshores, però no tenen capacitat, no tenen lloc. Hem intentat tindre'ls així els responsables, però lògicament hi ha hagut compte de com van les coses, que pràcticament no donen abast, per qüestions d'agenda no han pogut estar així. Exacte. Aleshores, això és una de les reivindicacions històriques de la plataforma, que hi haguera serveis, no uns diners per a un cuidador o per a pagar un servei, sinó uns serveis i uns recursos en una xarxa suficient de places de tot tipus, del que facin falta, perquè evidentment sempre el que ha existit ha sigut residències de persones majors, però la llei de dependència no està a pensar ni està a pensar soles per a persones majors. També hi ha dependents xiquets i joves i adults que no tenen per què estar en una residència de persones majors, perquè no és el seu lloc, ni és el millor per a ells, ni a ningú mos casa en el cap que un jove en 25 anys, per exemple, per no tindre un altre lloc, l'ingressarem a una residència, i de fet està passant. Per què? Perquè no hi ha altre recurs i a lo millor a casa no tenen ni les persones, ni les capacitats, ni els elements tècnics per a poder-lo atendre. Aleshores, això és una cosa que encara estem batallant, no? I estem ahí. De fet, en l'últim decret de dependència, el que el dic que va eixir a mitjans es va publicar en l'estiu del 2017, recull una figura molt important, que és la de l'assistent personal, que avui encara està
dic desprestigiada perquè a la Comunitat Valenciana, segons la Conselleria, soles la tenen 7 persones. Imagineu-se la població dependent que som a la Comunitat Valenciana, en vora 70.000 usuaris, beneficiaris de la llei de dependència, que hi ha en aquests moments beneficiaris de la llei de dependència a tot el País Valencià, només 7 persones tenen aquest recurs. A 10.000 persones per... Aleshores, és del tot insuficient, és un recurs que s'ha d'informar a la família que existeix, que el poden demanar. La figura de l'assistent personal va molt més enllà d'una ajuda a domicili, és una persona que t'acompanya, fins i tot pot acompanyar-te 8 hores al dia, que pot, sempre pensem, i posem l'exemple, un jove ha d'anar a un centre ocupacional, però qui s'ocupa d'alçar-lo, llevar-lo, donar-li desmetjar, si el millor, ell per si mateix no pot fer-ho i tampoc té familiars que puguen fer-ho. Aleshores, un assistent personal pot fer això, pot anar a casa, el pot alçar, li pot fer les qüestions bàsiques del domicili i després l'acompanya al centre ocupacional, o l'acompanya a la universitat, està amb ell, o l'acompanya al lloc de treball, que seria una vida normalitzada, no? El que podríem pensar que fem tots i que ells necessiten un assistent per a poder-ho fer, perquè per si mateixa no poden fer-ho. Aleshores, aquesta figura estem intentant potenciar-la en les reunions periòdiques que tenim en la Conselleria per a que es desenvolupi i siga una figura, diguem, molt potent per a moltes famílies, un recurs molt necessari per a moltes famílies. Que ara és compatible, de veritat. Que a més ara és compatible en altres serveis. El que passa és que les compatibilitats de serveis que ja venen resoltes en el decret de dependència, que es va aprovar en juny de l'any passat, encara no s'estan fent efectives, malgrat que el decret ja per llei ja les pots demanar. La Conselleria argumenta que mentre hi hagi 27.000 persones o 21.436 persones que encara no tenen ningú recurs, pues resoldre algú que ja té un recurs, dos recursos compatibles, pues és una injustícia. I en certa manera té raó. Aleshores, com ells argumenten que tenen necessitats de personal i que no poden atendre-ho tot, pues primer estan resolent la llista d'espera i després resoldran les compatibilitats. Però de fet, això és una cosa que les famílies han de saber que ja poden demanar i que ja hi ha recursos que són compatibles, com per exemple un assistent personal i anar a un centre ocupacional, per exemple. O altres tipus d'ell, això ve regulat. Aleshores, ja no ens quedarem soles en la prestació econòmica, la mal anomenada pagueta, que en això no pagues ni pots fer front a les necessitats d'un dependent. I tot això es demana, ho dic perquè la gent que ho sàpia pot demanar-ho a l'administració local gràcies a aquesta modificació, per dir-ho d'alguna forma, Hipòlit, de l'engranatge, no? Sí, que són ara els ajuntaments. Que hi ha el més proper, diguem que tu vas al teu ajuntament i els professionals de serveis socials són els que el tramiten la paperassa que faci falta per a demanar-ho. Ha canviat molt aquest assumpte respecte al que havíeu de fer abans per aconseguir els diferents recursos per a la llei de dependència respecte ara, amb aquest canvi? Jo puc parlar des de l'experiència personal, que nosaltres ho vam demanar en 2007, acabat d'encetar la llei, i la veritat és que no té res a veure, no hi ha color. No? Ara la gent va al seu ajuntament, ho demana, nosaltres vam tindre que fer una paperassa directament a l'administració, això es va perdre, no? Bueno, han tingut alguns plells, un parell de plells que han jugat al tribunal, i ara la veritat, parlo de la pròpia experiència, torno a dir, tens aquesta tranquil·litat un poc de dir, bueno, pareix que les coses ja van un poc millor, sí que és la veritat que queda molt per fer, perquè això no és una cosa que es té que fer ja, però sí que tens aquesta tranquil·litat, quan et donen la prestació tens aquesta seguretat que al final de mes te la donen, abans tenir aquesta incertesa que un mes te la donaven, l'altre no, el pagaven en retras de 2 o 3 mesos, i és el que diu un poc Mari Carmen, no? Que la gent es va despegar molt i dir, va, tot això jo perquè sí, ja tinc prou en el que tenim a casa, realment ja tenim més que suficient, no? En el dia a dia de nosaltres, com per calfar-se el cap en coses que són tot entrebancs, no? I ara, sincerament, pense que està canviant tot, n'hi ha més voluntat, n'hi ha més claredat, i jo crec que, bueno, des de l'experiència, pues, aconsellaria a tots és que potencialment puguin ser usuaris, tinguin persones dependents, que acudisquen a l'Ajuntament i que tramiten l'expedient, que demanar-ho no costa res. Almenys això. Almenys això. Mari Carmen, perquè la gent es faci una idea, ací a les nostres comarques, de quantes persones, i també dels diferents àmbits d'edat, no? Perquè van des de molt menuts fins a molt majors, quantes persones dependents o que puguen acollir-se a la llei de dependència poden haver? Realment no sabem. No sabem perquè ara hem encetat un procés que estem anant... Imagina't, hem de ser les famílies, les persones de les plataformes, les que demanem aquesta informació, quan se suposa que això hauria d'estar clarinet, no?
Nosaltres hem vist que fa falta posar aquestes xifres en valor i saber de quanta gent estem parlant. Ja hem començat a reunir-nos en l'Ajuntament d'Ibi, el dia 15 venim ací a l'Ajuntament d'Alcoi a reunir-nos amb la regidora i estem plantejant anar a tots els ajuntaments, almenys els més grans de la comarca, per saber aquestes xifres. No? De quanta gent estem parlant? És a dir, quanta gent està atesa als nostres pobles ja per la llei de dependència i quanta gent està en la llista d'espera? Perquè dins d'aixòs 21.000 que esperen a la Comunitat Valenciana, quants són de les nostres comarques? I en quina situació estan, que també és molt important? Fa 2 anys que esperen o fa 2 mesos que han fet la sol·licitud? Que això també és un valor quantitatiu i qualitatiu important a saber. I també una cosa que volem és també posar un poc l'atenció en els ajuntaments, que si ja han rebut i porten el 2010 i el 2018 rebent un major finançament per part de la Conselleria per a contratar personal, si l'estan contratant, perquè si reben els diners i no se'ls estan gastant o no tenen el personal contratat per motius X, a vegades és perquè, no sé, per qüestions tècniques, de vegades és perquè potser no tenen bolsa de treball, però això no ha de ser una excusa, és a dir, els dependents no poden seguir esperant. Nosaltres vam anar a la Conselleria a dir-li fa falta que doteu de major pressupost als ajuntaments perquè si no, no podran fer front amb el que feien i les noves competències, i això es va fer. Aleshores, ara també volem saber en quins ajuntaments no s'està contratant allò que t'està finançant l'administració autonòmica. Perquè, clar, això deriva en nosaltres. Al final, els perjudicats són les persones dependents, que no tenen l'agilitat suficient. Si posem per cas, fa uns anys, ací al COI hi havia, almenys en el 2007, ja estem parlant, o 2010, hi havia 200 persones esperant la llista d'espera al COI. De totes aquestes persones, quantes n'hi ha ara encara en la llista d'espera? Perquè ara sí teniu més personal i teniu més diners per a poder-lo contratar. I des d'ací, doncs, jo crec que també a nosaltres ens correspon fer una crida a les administracions locals, que ara tenen un gran paper per a acabar amb aquesta llista d'espera, per a que es posin les piles, per a que no endarrerisquen els tràmits, si no tenen bolses de treball que les publiquen i les facin, perquè gent esperant treballar n'hi ha moltíssima, i per tant pues això no es pot endarrerir més. Si t'estan donant els diners per a contratar-los, pues això redundarà en que nosaltres podrem estar atesos, les persones podrem estar ateses en 6 mesos conforme diu la llei i no en 2 anys conforme passa ara. Això, es demanem que es posen les piles. Sí, sí. Des d'aquest punt de vista, l'aplicació total de la llei de dependència, Hipòlit, i amb això acabem aquesta primera part de la tertúlia, també significaria un pas molt important davant a l'hora de reduir l'atur, per exemple, de crear també riquesa amb la figura dels assistents que ha dit, amb el personal dels ajuntaments. Aquesta és l'altra part que porta la llei, que de vegades no es parla, però també és una realitat. Aquesta llei crea llocs de treball, no? I nosaltres el que volem és que s'apliqui i que es creïn llocs de treball professionalitzats en qualitat, no? I que n'hi hagi gent que pugui viure d'això, com qualsevol altra cosa, i que a nosaltres els dependents ens redunden un benefici, no? Professionalitzat i de qualitat. No? I realment sí que, bueno, ja el dia 1 de març també vam estar en la manifestació que estem molts anys i reivindicant i dient a la gent que, bueno, la llei també crea llocs de treball, no? I això també s'ho tenen que creure els polítics i els que manegen tot, els que administren totes aquestes coses. No? Sí, perquè tenint en compte que es tracta, segons les enquestes, del principal problema per als espanyols, és un factor a tindre en compte. I tant, sí, sí. Molt bé. Us pareix que fem una petita paradeta i tornem i ens fiquem de ple en un dels projectes que tenen des de la plataforma hacia les nostres comarques per a tractar d'alleugerar la situació ja de per si complicada. Ja hem vist en els testimonis que tenim ací en aquest clar i ras referents a la situació que travessen els dependents. Tornem en uns minutets. Vosaltres no us menegeu i vostès tampoc venim ja.